passat, gran sorpresa, que apareix una nova senyal on diu Nacional 238, direcció, i posa Vinaroz. En aquest sentit, hem de dir que Domènec Fontanet ha sabut fer de que s'està escrivint molt malament el nom de la ciutat i que s'engegue una nova campanya institucional per informar que el nom oficial del poble és Vinaròs amb S. A mi també ha afegit que segons el decret del 2 d'abril de 1980 de l'Ajuntament es va decidir que Vinaròs s'ha d'escriure amb S i que a partir d'esta data es va iniciar la tramitació de recuperació del nom correcte. Així, en el ple del govern valencià del 3 de novembre de 1980 i publicat al Diari Oficial de la Generalitat i el Butlletí Oficial de l'Estat, es va donar resolució i aprovar el nom de Vinaròs amb S com a nom oficial de la ciutat, per lo que està causant gran sorpresa que aquesta nova senyalització a la Nacional 238 aparegui el nom de Vinaròs, quan també explica el regidor del bloc, Domènec Fontanet, que la passada legislatura ja es va demanar engegar una campanya informativa per escriure correctament el nom de Vinaròs, sense tindre cap resposta en aquell moment per part de l'àrea de participació ciutadana. Per tant, la sorpresa entre conductors continua en esta nova senyal de Vinaròs.